La frescura del teatro es vivir aquel momento como un momento único. Que evidentment et pot saltar un assaig, però una de les... de la... Mama. Dels fonaments del teatre amateur és el compromís de les persones. Les persones tímides, doncs és una eina molt bona fer teatre. Els assajos són a les 9 de la nit, llavors són hores que tu podries estar amb la teva família. Aleshores, tens que robar hores a la família. Bravo.